Aquest restaurant se'n va a Tel Aviv. Eh? Aquest restaurant se'n va a Tel Aviv a servir als israelians que estan... No l'havia vist, no? Les execucions a casa i a tot arreu. Jo no m'ho he dit. No, va. Algunes persones han entrat a dintre a demanar explicacions i han sortit així declarant que no es quedaven a dinar donada la implicació del grup Tragaluz amb el sistema d'apartheid israelià. Prou complicitat amb l'apartheid israelià! Prou complicitat! Israel! El Round Tables Tours de Tel Aviv és un event culinari que implica diversos restaurants europeus i també d'Estats Units, que vagin xefs de reconegut prestigi a cuinar a Tel Aviv, en un acte que està esponsoritzat, entre d'altres, per institucions governamentals israelianes com són el Ministeri d'Afers Exteriors i de Turisme. El restaurant Tragaluz és un dels restaurants que participa en aquest event. És l'únic de l'estat espanyol que participa en aquest event. Més de 130 organitzacions de la societat civil europea i americana ens hem unit per demanar que aquests nous restaurants no presentin els seus talents culinaris per emmascarar els crims d'Israel. L'estat sionista és l'únic terrorista. Boicot Israel! Hem estat una bona estona fora llegint el manifest i cridant algunes consignes de boicot a Israel. I finalment ha vingut la propietària i els propietaris del restaurant Tragaluz amb alguns empleats. Ha sigut una situació un palet tensa, però finalment hem aconseguit establir un diàleg i hem quedat emplaçats per fer una reunió amb ells i explicar-los la campanya i tornar a demanar-los que no col·laborin amb l'apartheid.